Benvinguts a Presentant Impresentables, una secció d'històries en minúscula. Presentem avui el capítol 134. Comencem. Ens trobem a Munic. El 27 de gener de 1805 ha nascut la quarta filla del segon matrimoni de Maximilià I de Baviera, el qual va resultar d'unir-se amb Carolina de Baden. Des del seu naixement va esdevenir princesa de Baviera i va rebre el tractament d'altesa reial. Va rebre una exquisita educació, ja que el seu destí era casar-se amb algun membre d'alguna casa reial. Havia de saber comportar-se. La nostra protagonista va créixer esdevenint una nena i posteriorment una noia de gran bellesa. Tant va ser així que Ludwig I de Baviera va demanar diversos retrats seus per la seva col·lecció privada de pintures. Les famílies reials europees eren molt poques i s'anaven casant i reproduint-se entre elles. Per tant, anaven sortint fills tontets i fills esgarradets, i això els que sobrevivien. En el cas de l'arxiduc Francesc Carles d'Àustria, promès de la nostra protagonista, ja només mirant el seu retrat ens fem una idea del que parlava fa un moment. L'home tenia el caràcter pacífic, potser massa. Era poc ambiciós, també potser massa. D'ell, la nostra protagonista sempre deia: és molt bo, és molt amable, però és com un nen petit. Efectivament, quan la nostra princesa va veure qui li havien reservat com a marit, li va caure l'ànima als peus. Es diu que va, al llarg dels anys, gastar moltes llàgrimes, plorant la seva dissort amorosa. No obstant, com ella deia, la seva bondat, la seva ingenuïtat, el fet que ell l'estimés de debò, va fer que amb el temps li acabés agafant un efecte maternal. A més, la nostra protagonista era cerebral, ambiciosa, li agradava la política. El seu marit no era el príncep hereu perquè ho era el seu germà, l'arxiduc Ferran. Però si l'arxiduc Francesc Carles era peculiar, diguem que el seu germà i príncep tenia hidrocefàlia, epilèpsia i esquizofrènia. La nostra princesa va pensar que potser algun dia el seu marit podria succeir-lo i esdevenir ella l'emperadriu d'Àustria. La primera cosa que volia fer, si volia esdevenir imperatriu, era tenir descendència. Després de 2 avortaments, finalment va venir el 1835 un nen al món. Un nen que aparentment no tenia cap defecte. Li varen posar el nom de Francesc Josep i amb el temps esdevindria l'emperador Francesc Josep I d'Àustria. Després del primigeni varen seguir 5 fills més, dels quals la petita Mariana moriria als 5 anys. Era una mare amorosa, que va educar directament els seus fills perquè assumissin sobretot el primigènit, Francesc Josep, algun dia altes responsabilitats. El 2 de març de 1835 va morir Francesc I d'Àustria i va succeir-lo el seu fill més gran, Ferran I d'Àustria. Com hem dit abans, en circumstàncies normals, aquest rei amb hidrocefàlia, esquizofrènia, epilèpsia i un cert retardament mental no hagués regnat durant gaire temps. Però el marit de la nostra protagonista no era molt millor. Donat a les circumstàncies, Ferran I va prendre el poder, ja qui de debò manava l'imperi era el primer ministre Clement Wenzel Lothar von Metternich-Winenburg-Wallstein. A la cort, qui va prendre la veu cantant va ser la nostra protagonista, de qui es deia que era l'únic home de la cort. El fet que no fos emperatriu va suposar un fort cop per ella, ja que va haver de fer-se la idea que, malgrat que el seu marit esdevingués hereu en el tron del seu germà, seria molt difícil que aquest pogués esdevenir emperador. No es portaven tant de temps, i els dos eren bastant babaus i en circumstàncies normals segurament haguessin estat tots dos exclosos del tron. Però com que Ferran I no tenia descendència i cap interès pel sexe, va començar a concebre la possibilitat que en el futur fos el seu fill gran, de 5 anys, qui esdevingués emperador. Francesc Josep va rebre una educació esmerada. Havia estudiat alemany, francès, hongarès, religió, ciència, història, dret i ciències polítiques. També practicava equitació i formació militar. Sobretot formació militar. El fill de la nostra protagonista va començar a tenir el comandament primer d'una brigada i després d'una companyia. Ens trobem l'any 1848 a Verona. Tenim un jovenet oficial anomenat Francesc Josep, que està al lloc de comandament, en el camp de batalla de la Santa Lucia. Una bala disparada impacta a poca distància d'ell. Ell ni s'immuta. L'oficial superior somriu. Per la nit escriu a la nostra protagonista informant-li dels progressos del seu fill. Per la seva part, Francesc Josep també la té informada. Ella està molt satisfeta. Els plans de l'únic home de la cort anaven segons el previst, i més que hi anirien. En aquell 1848, a nivell europeu varen esclatar unes revoltes per tot arreu. La situació de Viena cada cop era més delicada. L'emperador va veure esforçat a cessar el primer ministre Metternich, però no n'hi havia prou. El cadàver del ministre d'Assumptes Exteriors va aparèixer una nit despullat i penjat d'un fanal. La nostra protagonista, satisfeta perquè el seu fill a Itàlia estava donant proves de tenir dots de lideratge,
malgrat els seus 18 anys, va maniobrar per fer veure a l'emperador que l'única manera de sufocar la revolució seria l'abdicació. En el seu germà? No estava preparat. En el seu nebot i fill de la nostra protagonista. La nostra protagonista no seria emperatriu, però seria la mare de l'emperador. Francesc Josep I va prendre posició de l'imperi el 2 de desembre de 1848. El nou emperador, malgrat la seva joventut, va començar a regnar amb mà de ferro. La majoria dels reis havien deixat de ser absoluts i havien de governar amb una constitució. El jove emperador va anar al metge un dia i li va dir que es trobava molt bé, molt sa, i que tenia una constitució molt ferma. L'emperador li va contestar: No sé què significa aquesta paraula i no la vull tornar a sentir. Hem dit que Francesc Josep va començar regnant amb mà de ferro, però la seva mare, la nostra protagonista, manava també i molt. Les opinions de la mare sempre eren secundades pel seu fill. La nostra protagonista sempre pensava en tot. Com que pensava en tot, va arribar a la conclusió que per afiançar el regnat del seu fill, aquest s'havia de casar i havia d'engendrar fills. Per aquest fi, va convidar a la residència d'estiu a la seva germana Ludovica, que tenia 2 filles. La que en principi havia de ser l'escollida s'anomenava Helena, però tothom l'anomenava Nené. Era guapa, intel·ligent i ben educada, ho tenia tot. Per guardar les fornes, es va convidar també a la germana petita, Elisabeth, que tothom coneixia per Sissi. Contra tot pronòstic, Francesc Josep va escollir la germana petita. La nostra protagonista va intentar convèncer el seu fill. La germana gran era més intel·ligent, més madura, més escaient, però res. Per primera vegada, Francesc Josep va desobeir, entre cometes, la seva mare. Des del moment que Elisabet de Baviera es va convertir en emperatriu d'Àustria, la nostra protagonista la va marcar de prop. Segons deia, era una immadura i no sabia estar al seu lloc. Quan va tenir els primers fills, ella els hi va prendre, perquè ella no seria capaç d'educar-los. No eren els seus fills, eren els de l'emperador Francesc Josep i, com a tal, havien de ser educats com calia. El conflicte permanent entre la nostra protagonista i l'emperatriu Sissi va seguir, però a poc l'emperatriu va guanyant influència i la nostra Sofia cada cop s'anava fent més gran i en perdia. A més, li esperava una nova desgràcia. El segon fill de la nostra protagonista, l'arxiduc Maximilià, va rebre un dia la visita d'una delegació mexicana demanant-li que prengués possessió de Mèxic com a emperador, ja que sota la presidència de Benito Juárez, aquell país s'havia convertit en ateu, i això no podia ser. Calia restaurar el catolicisme i la tradició, i qui millor que un component de la família dels Àustries. A la nostra protagonista se li varen il·luminar els ulls. Tenia un fill emperador d'Àustria i ara en tindria un altre emperador de Mèxic. L'arxiduc Maximilià no ho veia gaire clar, però la nostra protagonista li va dir: Cap a Mèxic, un Àustria no defuig mai el deure i el teu deure és regnar. L'arxiduc Maximilià, amb la seva dona, varen anar cap a Mèxic. Els hi havien venut que tot el país l'aclamaria i quan va arribar es va trobar un país en guerra civil. Uns pocs el volien i la majoria estaven amb el president constitucional Benito Juárez. L'arxiduc Maximilià va intentar fer-ho el millor possible. Fins i tot va intentar mediar amb Benito Juárez perquè fos ell president i ell monarca. Però li va contestar que en altres circumstàncies potser ho hagués fet, però ell havia estat imposat per una potència estrangera com França, essent sustentat per les forces militars europees. Maximilià tenia l'esperança que, amb el temps, el poble l'acabaria estimant. Va començar a fer les mateixes polítiques en pos del poble que el govern de Benito Juárez. Amb motiu de l'inici de la guerra franco-prussiana, es varen retirar totes les tropes que li donaven suport, quedant-se completament sol. Maximilià va considerar tornar a Europa, però la nostra protagonista li va dir: Un membre de la dinastia dels Àustres mai abandona el seu lloc. Combat fins que guanya o mor. Ni se t'ocorreixi tornar a Europa. Deixaràs de ser una Àustria, deixaràs de ser el meu fill. El 15 de maig de 1867, sol i sense exèrcit, va rendir-se a les tropes de Benito Juárez. Va ser jutjat i afusellat el 19 de juny de 1867. La nostra protagonista mai va superar la mort del seu fill, i menys quan varen enviar-li el cos en unes condicions lamentables. Va ser embalsamat de forma molt barroera, posat en un taüt pensat per mexicans que no superaven el 1,70 m. Maximilià d'Àustria no hi cabia, mesurava més de 1,80 m. Quan va arribar el cadàver a Àustria i la nostra protagonista va veure allò que se suposava que era el seu fill, no el va reconèixer. No parava de dir: Aquest no és el meu fill, no és el meu fill. Sofia de Baviera va morir de pneumònia el 28 de maig de 1872, als 67 anys. En fi. I fins aquí el capítol d'avui. Vull agrair la meva amiga Jasmina, que ha posat veu a la nostra protagonista, el meu amic Marc, que ha posat veu al seu fill, a l'emperador Francesc Josep d'Àustria. Dit això, ens acomiadem fins al proper presentable. Adéu-siau!